Benvinguts a un nou programa del Paisatge a la Taula. Avui tenim salmó. Salmó, que és un producte refrescant, sorprenent, i que farà una elaboració que jo també crec que us anirà molt bé per aquest temps de que a vegades fa calor i que fem, quina manera ens pugui anar i ens pugui servir. I com no, tenim en Sergi, el cuiner del restaurant La Quinta Just a Olot, que ens ha presentat aquest plat que ens anirà molt i molt bé. Quin plat has pensat en aquest sentit per fer el salmó, Sergi? Farem el que és un tartar de salmó, amb el seu condiment i d'això, i també farem un guacamole per acompanyar-ho amb un cruixent de pa de coca dels hostalets. Fixeu-vos, com són això, escolta, salmó per hostalets, tot combinat, serà fantàstic. Però si sembla, comencem amb els ingredients, així sabem quins hi posarem. Comença, Sergi. Com a ingredient principal tindrem el salmó. Per a fer el guacamole farem servir un guacamole, llima i llimona a preferència, i una mica de julivert. I llavors, per a fer l'amaniment del tartar, tindrem el cogombret, les tàperes, podem fer servir ceba tendra, ceba dolça, en aquest cas farem ceba dolça, sal, salsa Perrins, tabasco i pebre. I aquesta pa de coca dels hostalets, que és excel·lent i que realment, escolta, ens marca un gran diferencial i un valor afegit d'aquests productes que pa que tenim, d'aquestes fleques d'enllenya que ens realitza aquestes elaboracions fantàstiques per la gastronomia i també per casa. Molt bé, doncs et sembla que com començaríem, Sergi? Començarem pel salmó, ja el tenim filetejat, però nosaltres el netejarem. Li traurem... és important, això, com netejar el salmó, és això a vegades que també ens ensenyen tècniques o maneres, fixeu-vos. Més que res, el salmó té ara tot aquí les espines. Aquestes espines és important no trobar-les en el plat. Us ensenyaré també com es treu, com traiem la pell, que amb aquesta pell mirarem de fer, us ensenyarem a fer un cruixent, que en aquest cas no tenim, però que per casa, si voleu fer una cosa diferent, sorprendre-ho d'això, aquí tallem una miqueta de la cua i ens ajudem de la mateixa cua. Correcte. I anem arrossegant. Anar arrossegant, a poc a poc, anar estirant. Ens ajudarem amb una mica de paper, que no ens rellisqui. Perfecte, molt bé. I anar fent la pasta, que és el que diu, aquesta pell, com dic, hi ha que reaprofitar-la, és qualitat, això que vol dir que amb el forn la farem servir i us ensenyarà com fer-la, perquè així ens tingueu aquest cruixent per menjar o simplement per decorar i posar-ho, que ens dona moltes sortides i que paga molt la pena, perquè també és qualitat, i si és qualitat es pot aprofitar tot dins del que és l'espai. Molt bé. També, diguem, salmó a vegades sorprèn el que és la garrotxa, el salmó, el peix. Penseu que són productes que normalment aquí a l'interior i el peix, des d'allà, a l'antiguitat, per la dificultat d'arribar-hi, eren productes de salaó que utilitzàvem. Ah, molt bé, aquí ens està ensenyant aquesta pell, seus-a. Aquesta pell, si volem, deixem aquest tros, que potser és el més ample, és el més maco. Vale. Aquesta pell l'escaldaríem amb una mica d'aigua per treure-li les impureses, per deixar-la ben neta, veiem, és la pell. Sí, sí, perfecte. És a dir, primer escaldar-la, el que tu dius, per un tema, el que dius, que quedi neta, que quedi, en aquest sentit, si hi hagués alguna impuresa, poder-la eliminar. I després, nosaltres, el que en principi ens vols ensenyar... seria fer un cruixent, per dir-ho d'alguna manera. Tenim paper de forn, és una cosa molt senzilla. Molt bé. Que podem fer a casa tranquil·lament, no necessitem res més. Molt bé. Agafaríem el que és la pell de salmó, ja escaldada i neta d'impureses. Aquí l'estirem ben estirada. Ens ajudaríem, ficaríem una miqueta de sal. Una mica de sal, per donar-li aquesta consistència. Una mica de pebre. Aquí, si volem, se li podria ficar una mica de net fresc, o alguna herba, o allò que ens agradi una mica. Molt bé. I res, simplement dobleguem amb el paper. Molt bé. Ho deixem aquí. I això ja aniria directament al forn. 130, ja aniríem veient, fins que això quedés ben sec, queda ben cristal·lí, queda ben cruixent, llavors és com sembla paper. Perfecte, doncs com sempre agraïm a en Sergi i a tots els cuiners que ens donin idees de coses que estan valorant d'algun complement que sempre ens podem fer molt bon ús. Perfecte. Vale, anirem per al salmó. Sí. El salmó ja l'entra la pell, no li trobem totes les espines, n'agafarem la part que ens interessa ara per fer aquest plat. Sí, correcte, és a dir, la ració que volem fer aquesta elaboració la posem així. Perfecte. Aquí. Nosaltres tenim al restaurant tenim unes pinces. Podríem fer servir una puntilla mateix, una cullera petita, ens ajudem. Si fem aquest moviment aquí, ja traiem totes les espines. Allà es veuen, s'aixequen les espines, Surten a la llum, sí. Ens ajudem aquí amb una mica de paper. Perfecte. Mica en mica, és allò de dir-vos una mica elaboració, una mica paciència. Sí. Però fixeu-vos que paga la pena perquè realment van sortint i van sortint totes. Sí, de part no costa. Sí, sí, ho estem veient, allò que dius, de fer-ho justament així, el remblar-ho ja la notes i amb aquesta pinça, doncs, plop,
treus porque también son unas espines considerables, ¿eh? Sí, igualmente a la hora de picarlas, seguramente si en trobem alguna ya nos adonaríamos, sí. Pero siempre val més treure-les ara, deixar-ho ben net, y así nos estalviem sorpresas. Perfecto. Ya lo tendríamos. Aquí, revisen que no quede cap, alguna por aquí baix. Ya estaría eso. Que es en esencia en aquest espai on están las espines, ¿correcto? Mm-hmm. Sí, es la parte de superior del llom. Molt bé. Vale. Això ho picarem, traiem una miqueta d'aquest greix, d'aquí. Molt bé. Aquest sobrant. Ens el dividim, si volem, que anirem millor. I aquí piquem així. Sí, perquè el que diu en Sergi és el tàrtar, que la idea bàsicament és això, és laminar-lo, perquè quedin espais petits i que ens sigui molt més fàcil de poder treballar. Quan més picat i més finet, millor. Millor pel tàrtar, correcte. Mm. Que també és una... A veure, el tàrtar no deixa ser una manera de menjar o utilitzar un producte per fer un plat, en aquest sentit. Que és aquesta part fresca, diguéssim així, que condimentat ens adona aquesta frescor. És un salmó cru, perquè és un salmó cru, quan hi afegim el tabasco, hi afegim el cítric, hi afegim l'àcid i l'agre de les tàperes. No queda cuinat, perquè cuinat no queda. Però ja queda d'aquella manera que no sembla de menjar cru. Ya tiene un punt més, ya no direm un curat, pero... Es arriba aquest mig punt, sí, que ja t'ajuda. Són tendències, no? Que avui en dia és una nova tendència, uh-huh, també, de poder-lo utilitzar, i també ens anirà molt bé perquè és una cosa, una elaboració que si vieu és relativament senzilla, àgil, i també reflectant per aquests dies que, escolta, que també fa una mica de calons, ve de gust, és algo... I també, alimentàriament, és consistent, perquè lògicament és la proteïna en aquest sentit, el que seria el salmó, així és combinat amb el que són la resta, i en aquest cas, la coca de pa dels hostalets. Molt bé. Aquí. Ens ho ficarem allà en aquest bol, que és on anirem barrejant tots els ingredients. Tenim aquest salmó picat aquí, ja anirem a picar la ceba, les tàperes, una mica de julivert, el cogombret... I també que en funció, és el que us pots treballar les racions en funció dels que siguem i o la quantitat que vulguem, que ens dona molt de marge de poder-ho agafar i poder-ho elaborar en funció dels que siguem. Només en siguem, més en posem, en aquest cas. Aquí netegem una miqueta, però no passa res, perquè tot anirà allà mateix. Perfecte. Deixem això de banda i agafarem el cogombret, les tàperes, la ceba, ens acostem això cap aquí. I picarem la ceba també tot ben primet, tot ben petit. La idea és ben primet perquè ens doni, no trobem en quantitat al menjar-ho, combinar-ho, però anar a fer-ho ben primet, laminat i ben justet. Sí, trobem aquest cruixent, trobem aquest de, sobretot a les tàperes, al cogombret, que ens aporten aquest àcid que ens refrescarà la boca, que ens sorprendrà, però de no trobar-ho sencer, si més no. Tenir-ho ben picadet, molt bé. I tot ben barrejat. Picarem ben primet aquesta ceba. Mentre es va treballant i va fent, sí que us vull comentar que l'Oci Estalatge a la Garrotxa, el gremi, organitza ja la ruta de les tapes de la ciutat d'Olot. Justament el dia 27 de maig inaugurem amb el tapòdrom, a la sala del Torín, just a dalt al final, el que és tot, els establiments que oferien la tapa a partir de les 7 de la tarda i que us convidem a participar i a vindre i a fer posteriorment la ruta, que s'allegarà gairebé 30 dies. Igual és una de les festes que la gent està esperant i que podeu veure tota la informació de les tapes que es presenten en rutes, itineraris, activitats que fan, el que és a la nostra web, garrotxostalatge.cat, i que us recomanem i que ja la gent està ja esperant-ho amb delit aquesta nova ruta, que hi ha uns nivells altíssims dels diferents establiments que estan participant-hi. Ja tindrem la ceba. Perfecte. Afegirem aquí amb el salmó. Això va a gustos, més ceba, menys ceba, aquí hem ficat mitja ceba, no està malament, però ja dic, va a gustos, depèn com agradi. Si la ceba, en aquest cas, és una ceba dolça, si volem la podem inclús posar una miqueta per aigua, que li traiem aquesta... Vale, aquesta furtó, a vegades, potser, picor. Molt bé. Aquí agafem una miqueta de tàperes. Vull dir que el procés és el mateix i pots anar combinant en funció de que t'agrada més. Ai, que m'agrada més la tàpera, doncs en poses més quantitat o en peses una altra, el que són aquests cogombres, que també ens dona aquest grau d'acidesa, de sorpresa, amb la combinació de gustos i sabors. Tallem una miqueta làmines aquest cogombret i el picarem també. Molt bé. Aquí. Perfecte. I també dóna gust com van tallant ells, clar, són professionals,
primer en aquest sentit que van fent, que també ens ensenyen, però fixeu-vos que en aquest sentit els dits, o sigui, el canivet, els dits estan a sobre del canivet, o la posició en aquest sentit que no ens puguem tallar, però que realment dona gust de la cosa. Com tot és pràctica i... Exacte. I anar amb tranquil·litat i seguretat. No es tracta de fer-ho ràpid, sinó el mateix, saber com fer-ho i anar-ho fent-ho amb tota seguretat i tranquil·litat. I això, ja quasi, quasi ho tenim. Molt bé. Ja dic, una miqueta més picat, una, ja com agradi. La tapa per a poder a la gent li agrada una miqueta més, més picada, no sí, trobar-se... Sí, perquè està una mica furtó, eh, la tapa sí, en aquest sentit. Sí, fa aquesta explosió d'agre, de vinagre. Correcte. I afegim aquí el que és les tàperes i el cogombret. I aquí picarem una miqueta de julivert, també, que hi doni aquesta frescor. Perfecte. Sí que també veig que també hi posarem després aquests cítrics, eh? Veig que hi ha lima, veig que hi ha llimona. La idea, i com diu, tornem a refrescar, la frescor, no? La combinació que ens doni aquesta part àcida, aquesta part agra, amb la part també dels cítrics que ens dona aquesta part també de frescor, sabor en boca i que ens combinarà perfectament amb el salmó. Tallem ben petit. I també, Sergi, és un plat que el podem preparar, el podem fer, i dius, escolta, doncs avui en vez de castell, el podem fer per davant, vull dir que ens dona joc, allò que dius que el pots tindre ja preparat, picat i de més, i poder tindre. Ideal és de fer-ho pel mateix moment, si aquesta, ho faig. Aquesta picada tàrtara la podem tenir a la nevera, aguanta perfectament. Si de cas... Que d'un dia per l'altre, jo dius, escolta, ho treballo, mira que demà ho agafarem i ho podrem gaudir-ho, el qual també ens dona una mica de maniobra de poder-ho treballar i de poder-ho fer a casa. Això ho deixem tot ben barrejat, tot ben picadet, amb una miqueta d'oli, i ens aguanta perfectament. Al final són encurtits. Molt i bé. No té més, no té més misteri. Aquí netejarem una miqueta. Aquí. I ara hi afegirem una miqueta de cítric. Perfecte. Farem servir la llima per al guacamole i una miqueta de llimona per lo que és el tartar. Molt bé. Aquí, amb l'ajuda d'una forquilla. Sí, sí, és justament treure aquests sucs que hi ha des d'aquí, eh? Ja ho veureu, realment és un plat que quan esteu fent-ho, són productes que ens donen uns olors, uns aromes que són forts i que ens abandonen en aquest cas. Aquí tens, tens ah, què et faltaria? Necessitaríem acabar-ho de manir, sí? Fem la salsa pèrrins. Salsa pèrrins, perfecte. Tot això és com tot, va a gustos. Molt bé. Normalment són unes gotetes. Perfecte. El tabasco, hi ha gent que li agrada més picant, menys. Correcte. Nosaltres ficarem unes gotetes, així. I hi ha sal i pebre. Perfecte, tenim el pebre a un cantó. Hem de pensar que el salmó no porta res de sal, és ben, diguem, insípid. Sí. Tot això ja ens aporta, pensem que porta l'encurtit, pensem que porta el que és el cítric, que ja ens aporta ja bastant de gust. I res, això... És qüestió de remenar, barrejat. Podem posar aquí, que així es veu una mica més, Sergi. Perfecte. Aquí, si es vol, es pot ficar una miqueta d'oli o algun condiment que agradi més. Molt bé. I això ja ho tindria. Reservem i després emplatarem. Això, si volem, ho reservem a la nevera, que quedi, que es conservi. Vale, que agafi també una mica en fred, no? Que també a vegades també ve de gust. Escolta, depèn l'hora, el moment que el prendrem, ens ve de gust que tingui aquest toc així en fred. I te'l guardo a la nevera, em sembla? Anirem ara... Abans de fer el guacamole farem el que és el cruixent de pa de coca. Perfecte. Que així ja el tindrem al forn, torrant. Tirarem en un moment el que és el guacamole, ho emplatem tot i llestos. Perfecte. No, no, ja veureu que la idea que en Sergi ens està fent és que sigui una cosa àgil i fàcil. Poso una part aquí, aquesta coca de pa esplèndida. Aquí ens ajudarem amb aquest mateix plat. Tallem un tros. Aquí. Farem servir el que és una safata de forn. Perfecte. O podríem fer servir la mateixa graella. Depenent del que tenim elèctric que tenim a casa, en aquest nosaltres cas. Nosaltres sí, podríem fer simplement torrades. Nosaltres farem unes tires primes. Molt bé. I que... això és un plat excel·lent per compartir, per un primer, un aperitiu. Molt bé, perfecte. Fixeu-vos que, diguem, el pa de coca no deixa de ser que està fet com el concepte de la coca, l'únic que passa és que no se li posa la part dolça, és correcte, que ens dona aquesta flonjositat interior i que ens permet que moltes combinacions. Amb això ja tindríem prou. I això ho ficarem al forn.
ficaríem 180, 170 graus i deixem torrar. I mentre això es torra, anirem fent el guacamole. Perfecte. És una sèrie de passos que també ens ensenyen a vegades a organitzar-nos. És a dir, ara fem això que vagi treballant, que dic al forn, i ja anem aprofitant aquest temps per anar a fer el pas. Que en aquest cas ara aniríem, com tu me comentes, Sergi, a lo que és amb el guacamole, a poder-ho treballar. El guacamole aquí l'obrim. Necessitarem... Sí. El bol. Molt bé, perfecte. El mateix, si vols, ho podem utilitzar. Llavors, en aquest sentit aquí, que teníem aquí les tàperes i el d'allò, podem utilitzar-ho, aquest plat, si necessites aquí, per poder-ho posar. Per treure el pinyol ens podem ajudar amb l'ajuda d'un ganivet. Perfecte, una miqueta, fantàstic, eh? Ja el tindríem. Sí, sí, que a vegades tant d'allò, mira que senzill, a vegades clic, fas, i ja està. I en un moment ha sortit. Es diu que quan menges toqui el bocat, menges rovellarà, no queda aquella pomera. Va, l'oxidació, no? Que a vegades el que passa és ens trobem l'oxidació. Perfecte. Això, si volem, ho podem triturar o podrem, depèn de la textura que vulguem. Això ho podríem fer inclús ara, així ho piquem una miqueta i ho farem amb la forquilla. Com si, val. És a dir, bàsicament ho pots fer a ajuda o simplement triturant una miqueta amb la mateixa forquilla. Netegem una miqueta aquí. Sí. Mentre es van fent, recordar, com us he comentat, ja començarem a partir del 27 de maig la ruta a les tapes de la ciutat d'Olot, on tenen 2,50 euros, que teniu la tapa, el quinto, i amb més de 22 bars o restaurants de la ciutat d'Olot. També tenim el suport de l'Ajuntament de l'Institut Municipal de Promoció de la Ciutat d'Olot, que ens dona suport al gremi per a aquestes activitats. I com us dic, a garrotxahostalatge.cat podeu veure, i també a turismegarrotxa.com podeu veure tots els establiments també que participen o que tanmateix puguem fer aquestes activitats i que podeu aprofitar, sigui vinguent una festa o una altra, a gaudir del que és aquesta gastronomia de la Ruta a les Tapes. Això ho tenim així una miqueta, que ens ajudi. Depenent del bocat, ja dic, depenent del bocat sigui més madur o menys, sí, correcte, el podem triturar. Més que res, podem... la manera de poder-lo, és el que tu dius, de treballar-lo. La idea és triturar-lo. A vegades, si està molt madur, amb la mateixa forquilla, un moment trituries. Aquí ens ajudem amb el Pimer, que en un moment, tanmateix, ho tindrem engestit i fet. Una miqueta, també li posem de... una sí, miqueta, una de, miqueta pebre. De pebre. Una miqueta de sal. Sí. I en aquest cas hem dit que faríem servir la llima. Sí, correcte. Que és la part, com diu, aquest cítric, que és l'excels dels cítrics i que ens dona molt i molt de joc. Aquí, sí, amb aquesta mateixa forquilla, sí, que és la manera de treure-li. Això ho separarem, anirem fent lloc. Així és. Ja ho tindríem. Anem, si volem, es pot afegir una miqueta de... Si l'haguéssim de deixar a la nevera o sí, d'un dia per un altre, hi hauríem d'afegir poder una miqueta de julivert, que el julivert ens ajudaria que no s'enrovellés, que no quedés perfecte, negre, que quedés sempre molt bé, verd. Fixeu-vos a la suggerència que ens diu, és a dir, el julivert també ens ajuda a que no oxidi, amb el qual ens pot donar una altra eina, sí, que a vegades no hi pensem. Un antioxidant. Un antioxidant. Igual que, bueno, ja hi hem afegit la llima i sí, els cítrics en si també ho són. Perfecte. Aquí triturem bé. Ho trobem així. Sí, sí, està quedant perfecte. Molt bé. Ja el tindrem al forn i anirem per emplatar. Perfecte. Això ho traurem així. Falta. Ara traguem del trec del que és el refrigerador, que és el tema aquí, anem a veure. Tenim aquesta massa ja preparada, que ho puguem veure tots. Això també és important, és que dic jo. Ah, perfecte, sí, correcte. Podem deixar-ho així, cuidado, no ens cremem. És... cuinar i netejar, això també és important, que a vegades comencem a cuinar i quan dius, carai, que queda tot això, si no anar-ho netejant i anar-ho adequant-ho tot i ordenant-ho, que ens costarà menys després de poder-ho netejar. Perfecte. Per emplatar, ens sí, farem... Així que es vegi bé, si us sembla, des d'aquí, Sergi. Ens farem servir de l'ajuda d'un motllo, tancarem aquest forn aquí. Farem servir de l'ajuda d'una anella, o en aquest cas nosaltres tenim aquest quadrat, que ens va bé. Això ja ho tindrem.
Molt bé, que també amb aquesta base negra, aquesta base volcànica, no? D'aquests colors negres, terrosos, que ens donen referència a lo que és la comarca dels volcans, i que també per posar-ho a la cuina ens dona aquest plus que us comentem, no? Sempre donen idees, maneres que ho pugueu utilitzar i que amb dos o tres peces que tingueu us duran molt de temps i us dona aquest punt en aquest sentit d'acabat de millorar la presentació. Molt bé, perfecte. Així ho tindríem. I amb la mateixa cullera, o la netegem una miqueta, farem lo que és una llàgrima, el bocat el podem ficar de banda, com agradi. Nosaltres ho ficarem aquí. Ficarem així. Ah, perfecte. Fixeu-vos. Molt bé, també ens dona aquests colors, eh? Ens dona aquest color verd, que això també en el plat, els volums, els colors, sempre ho comentem, però que realment quan ho veieu és el que ens frapa i ens dona. Ah, mireu, i aquesta... Tindrem aquest cruixent. Aquest cruixent posat així. Perfecte per compartir. Ah, fantàstic. Per gaudir. Ja ho tindríem. Escolta, Sergi, que ens ha quedat molt i molt lluït i que realment ens ha dat una elaboració perfecta i fantàstica que en gaudirem tots. Però, si sembla, anem a repassar tots els passos fins a arribar fins aquí. Els passos per fer aquesta recepta són ben senzills. Tallarem i traurem les espines del salmó. Després li traurem la pell. Un cop fet això, posarem la pell a secar amb sal i pebre al forn a 120 graus durant 30 minuts. A banda, picarem la ceba, el julivert, el cogombret i les tàperes, i ho barrejarem també amb el salmó picat amb julivert. Tot el conjunt ho amanirem amb pèrrins, tabasco, suc de llimona, sal i pebre. Ho posarem tot en un motlle i farem un guacamole, triturant l'advocat, la sal, el pebre i el suc de llimona. Per acabar, torrarem la coca i ho servirem. Bon profit! Molt bé, doncs anem ja al nostre concurs, que tenim un àpat per dues persones al restaurant La Quinta Justa d'Olot, i que la pregunta que farem avui, mentre fèiem l'elaboració, us he comentat que el dia 27 de maig comença una de les activitats gastronòmiques més esperades que organitza l'Oci Hostalatge a la Garrotxa, juntament amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Olot. Quina és l'activitat que fem? A, ruta de les tapes d'Olot, B, mostra gastronòmica a la Garrotxa, o C, la ruta del vi de les deus catalanes. Ens envia la vostra resposta al nostre correu delpaisatgealataula@gmail.com i veieu aquest programa i tots els que hem fet i realitzem a Xip TV, la televisió de carta, Olot Televisió. Escolta, Sergi, jo crec que avui amb aquesta elaboració hem donat una elaboració sorprenent, fresca, a compartir, que això sempre és maco, de la cuina, de poder-la gaudir, i només dir, escolta, si et sembla, bon profit i fins la setmana vinent. Bon profit i fins la setmana que vinent.